Doncs abans de, diguéssim, de donar per començar, doncs, començar la sessió, voldria presentar-nos. En primer lloc, agrair molt la vostra assistència i presentar-nos. Jo sóc en Víctor Torrents, el cap de l'Oficina de Seguiment de Contractes, de tots els contractes de la central de compres. I, bueno, com bé sabeu, el contracte elèctric és un dels més veterans de la nostra central de compres i el que en aquests moments incorpora la màxima adhesió. En aquests moments estem al voltant de 950 entitats adherides al contracte elèctric. Aquí a la meva dreta està la Zoraida, que és la persona que en aquests moments, bueno, ja des de fa bastant de temps, potser quasi un any, està portant el contracte elèctric, atenent els ens locals en qualsevol de les qüestions, tant sigui per afegir-se de nou, per alguna incidència que pugui haver-hi. Porta un any molt, molt dedicada a contactar amb tots vosaltres perquè es formalitzin els acords dels contractes. En aquests moments, d'aquests 950, encara n'hi ha alguns que no han fet l'acord. I la Zoraida segueix insistint. Per tant, bueno, m'agrada molt presentar-vos a Zoraida perquè està darrere de quasi bé totes les converses i tots els correus electrònics que tenen a veure amb el contracte elèctric. I després de la meva esquerra està la Olga Alonso, bon dia, que no porta temes de contracte elèctric, però sí que està portant altres serveis de la central de compres, com pot ser les assegurances o l'auditoria pública. Segurament heu coincidit, les assegurances és l'altre contracte que també té més adhesió i també porta altres coses com són els temes de contractes amb les entitats adjudicatàries. Doncs res, agrair també a Formació que hem pogut fer aquest webinar a través de la seva organització. Nosaltres quan fem les xerrades normalment no fem xerrades amb tanta assistència i per tant ho fem amb un Zoom normal. Avui hem hagut d'aplicar aquesta plataforma, però bueno, funciona perfectament i qualsevol cosa ens ho dieu. També tenim el Pere, que és d'informàtics, que si no nosaltres aquí estaríem patint molt. Tot funciona molt bé, però ja sabeu aquestes coses i amb la responsabilitat que suposa tenir gairebé 300 persones disposant del vostre temps, que és molt important. Bueno, dit això, normes de funcionament, jo amb aquest nombre d'inscripció que hi ha, jo crec que les preguntes, el millor és, hi haurà torn de preguntes, però seria que el millor fos al final, anar ja acabant la sessió i podrem allargar-nos tot el que necessiteu. Jo diria que seria millor fer-les per xat. A través del xat, tant la Olga com la Zoraida ho aniran veient, però si podeu, és a dir, si hi ha alguna pregunta en meitat de mentre estem xerrant, la podeu fer, però la nostra tendència serà deixar-les cap al final, perquè, clar, moltes coses es aniran explicant i, per tant, potser seria millor a nivell d'ordre. Si fóssim menys, permetríem que poguessin anar compaginant preguntes amb el discurs. Clar, la presentació d'avui també serà una miqueta monòleg. Al principi parlaré jo, però també sapigueu i vull que sapiguem que aquesta presentació prèviament l'hem compartit amb tota una sèrie d'entitats locals que estan donant assessorament energètic a molts de vosaltres. Estic parlant de l'Agència d'Energia d'Osona, l'Agència d'Energia del Maresme, del Gironès, del Bages, de tot el tema del Copate per tot el que és el Terres de l'Ebre, tot un altre, Alt Empordà, la Selva, me'n deixo molts. Però una miqueta entitats que estan donant el vostre suport prèviament li vam compartir això, però també veure aviam si el missatge era l'adequat, si s'entenia. Per tant, ens hem entrenat, per dir-vos d'alguna manera. D'acord? I per tant, agrair-los també molt tot el suport que aquestes entitats donen a nosaltres al moment de poder fer arribar tot el nostre contracte. Anem, doncs, ja a passar el que seria l'exposició d'avui. La presentació, hi ha una presentació que és molt sintètica, que ens servirà de guió de tot el que us volem comentar i que passaré a compartir-la. La xerrada ha de durar cosa d'una hora, una hora, potser una hora i cinc, no tindria per què durar més. I després tenim el temps que necessitem per les preguntes que puguin anar arribant. Per tant, si us sembla, passaria a compartir pantalla
i a partir d'aquí pues, anem avançant amb la presentació. Ara, com sempre, tinc la pantalla ja avançada, un momentet. Poso el principi, d'acord. Doncs bé, com dèiem, avui parlarem de l'acord marc de subministrament d'energia elèctrica i, en certa manera, el que vindrem avui a exposar és una miqueta el que en la convocatòria doncs us veníem a parlar. Parlarem de la situació actual, aquesta situació d'alça indiscriminada de preus energètics, com ha afectat o com està afectant el contracte elèctric. Parlarem també de la nostra voluntat amb la pròrroga, amb aquest doble objectiu que dèiem, d'una banda seguir disposant d'un bon preu i una altra també, com veurem, hem tingut uns estalvis perquè de moment aquesta pujada indiscriminada de preus no ha afectat el contracte dels que estaven dintre de l'acord marc de l'ACM, però bueno, volem amb aquesta pròrroga, per una banda, seguir disposant d'un bon preu i per l'altra no arriscar aquests estalvis que hem tingut. I finalment també parlarem una miqueta de què hem de fer en el proper mes i mig per tal de seguir amb el contracte. Com dèiem, els punts a tractar, un primer punt és la central de compres i l'estratègia de transició energètica. Us voldríem exposar una miqueta com d'important és el contracte de subministrament elèctric per un concepte que nosaltres com a central de compres tenim, que és aquest d'ajudar els ens locals a la transició energètica a través d'oferir serveis que us facilitin en la contractació. D'alguna manera tenim un dibuix d'estratègia de transició energètica que no és la nostra, sinó que és la que oferim als ens locals i volem, d'alguna manera, com d'important és el contracte elèctric en aquesta estratègia. Segon que pas, parlarem del contracte elèctric, les característiques bàsiques, per què el contracte és com és, perquè hi ha tota una sèrie de decisions darrere que fan que el contracte durant bastants anys hagi estat com és i, bueno, i els petits canvis que puguin haver-hi en un futur perquè els pugueu emmarcar en aquestes característiques bàsiques. Parlarem dels resultats dels últims anys. Quins preus heu tingut a través del contracte de l'ACM, amb alguna comparativa sobre això. I, finalment, sobre el contracte elèctric, la situació actual, diríem, el que és tot aquest període del contracte que va des de l'1 de juliol del 2021 fins al 30 de juny del 22, el contracte que estem ara, per després ja passar a la pròrroga d'aquest contracte, com s'està plantejant i com ho haurem, què ens trobarem amb aquesta pròrroga. I, finalment, una cosa més prosaica, que és el procediment, les accions i els terminis, també importants, perquè us quedin 4 o 5 dades, doncs, perquè què és el que hem de fer en aquests propers mesos. D'acord? Passem, doncs, a parlar una mica del subministrament elèctric dintre d'una estratègia global de transició energètica. Com dèiem, el subministrament elèctric és un contracte que està a prop de les 1.000 entitats locals. No hem arribat encara a les 1.000, però en aquest sentit és un contracte que té una dimensió molt important tant per la central de compres com per l'afectació que té sobre el contracte elèctric de tot el que seria el món local. Aquí tenim una alta penetració, dèiem, d'aquestes 1.000 entitats hi ha 700 ajuntaments i 200 i pico, quasi 300, que són entitats, consells comarcals, diputacions i després entitats dependents, com són els consorcis, societats municipals, alguna d'aquestes coses. Per tant, nosaltres estem plantejant aquest quadre que venim a dibuixar del que seria l'estratègia de transició energètica. Per tant, nosaltres, com a central de compres, oferim tota una sèrie d'acords marc i sempre tots els que té a veure amb l'energia es troben englobats dintre d'aquesta estratègia. Partim d'un lloc, d'un punt, que és que els subministraments energètics és una alta despesa pels ens locals. És una de les factures més altes, ja sigui amb electricitat, sobretot amb electricitat, però amb altres, el gas, el biocombustible, la benzina. I, per tant, amb aquests tres que tenim actualment en vigència, electricitat, gas i biocombustible, estem treballant per tenir el millor preu. Nosaltres, la nostra estratègia sobre aquests contractes és buscar preu. Se'n parla molt
que a vegades no tot és el preu, i és veritat, no tot és el preu, i en molts altres acords marc no fem tanta insistència en el preu. Però en aquest ho fem i licitem per preu. I per què? Doncs perquè volem que els ens locals puguin generar estalvis per invertir, i invertir en què? En els dos següents quadres, no? En una primera fase, en reduir emissions i consum energètic a través d'altres acords marc com els que tenim actualment enllumenat LED, que en aquests moments ja hi ha 250 entitats adherides al nostre acord marc de subministrament d'enllumenat públic LED, però altres qüestions, aquí més enfocades a reduir emissions, com sigui la transició cap al vehicle elèctric i híbrid o la possibilitat de posar els punts de recàrrega de vehicle elèctric a les vostres instal·lacions o en els vostres municipis. Clar, quan redueixes emissions i redueixes consum energètic, tornes a generar estalvis. I aquests estalvis també per invertir. Invertir en què? Pues, en aquests moments, nosaltres el que tenim és l'acord marc de calderes de biomassa. També la decisió que vam prendre el 2015 que tota l'energia fos 100% verda, pues això el que ajuda és a un escenari de generació d'energia renovable, pues una aposta decidida perquè les noves inversions siguin renovables, i com a punt aquest que veiem en verd, que l'estem elaborant ara, i jo crec que serà un acord marc que podrà donar un bon cop de mà, pues és el de plaques fotovoltaiques. Tot el que seria generació d'energia en base a energia solar fotovoltaica. Això ara s'està elaborant. Esperem poder tenir ja a licitar durant aquest mes de maig, com a molt tard, a principis de juny. I, per tant, passar d'un lloc d'alta despesa en subministraments energètics, que segurament durant molts temps i molts anys seguirem siguent així, o anar passant a una alta participació de l'autoconsum energètic. Si reduïm el consum i augmentem l'autoconsum, doncs anirem passant cap a un canvi que és el que nosaltres volem oferir. Veieu que hi ha alguns punts que estan en vermell, que això és el que tenim nosaltres a la cartera, però que no estan encara ni iniciats. Estem parlant de benzina i gasoil, també és un punt de subministrament d'energia que és bastant, en alguns casos, bastant quantiós, però també en la part, diguéssim, de reduir consum energètic, calderes eficients, aquí estem parlant que a més de les de biomassa, també possiblement calderes de gas natural, o molt, molt important, la il·luminació d'edificis. Per tant, nosaltres ho enfoquem tot en aquí, i llavors, per tant, quan ens pregunten per què feu l'electricitat per preu, és perquè està en el marc d'aquesta estratègia de transició energètica. I mentre nosaltres considerem que és necessari afavorir en aquesta estratègia, subministrar millor preu segueix sent un punt molt important per nosaltres. Hem parlat una miqueta el contracte elèctric, com està dintre d'aquesta estratègia de transició energètica, i ara us voldríem explicar per què el contracte elèctric, per què és com és, no? Per què hem decidit fer un contracte que guanya un adjudicatari i que avui té 3 lots, però fa uns dies en tenia 2 o més enllà en tenia només un. Quan nosaltres licitem, doncs tenim en compte moltes coses i no és tan directe. Però el principi que ens marca per norma general en tots els acords marc, i de fet és el principi per al qual es va fundar la central de compres de l'ACM, és aquest d'equitat. Aquest d'equitat és l'encàrrec que vam tenir a l'hora de fer la central de compres, que és que els municipis més petits, o podríem dir ara també les entitats més petites, obtenen les mateixes condicions que les més grans en la contractació. Per tant, això és el que ens guia, això és el que ens d'alguna manera emmarca tot l'objectiu de la central de compres, i tenim la sort que a dia d'avui, tot i que aquest potser és un enfoc més pensat en els municipis petits i mitjans, bueno, tenim la sort que la central de compres l'utilitza tots. El municipi més gran que no utilitza la central de compres té 3.000 habitants. És a dir, tots els de més de 3.000 habitants, per un servei o altre, el contracten. No vol dir que tots contractin l'energia elèctrica, però molts d'aquests, i dels grans, n'hi ha molts que ho estan fent. Per tant, fent una solució pels més petits i els mitjans, inicialment, per fer aquest concepte d'equitat, estem arribant a la totalitat dels municipis.
Clar, l'equitat ens porta una cosa, que és que no ens permet fer lots territorials. Perquè fer lots territorials suposa tenir un preu diferent per cada territori. Amb la qual cosa estem trencant aquest valor d'equitat. I per tant, el ser aquest un acord marc de màxima adhesió, 970, no sé, estem per allà el nombre d'entitats adherides, doncs és on te volem d'alguna manera preservar amb més força aquest concepte d'equitat. Això ens ha portat que sempre estem fent lots d'àmbit Catalunya. A vegades ens diuen, i per què no feu lots territorials? Sabem que hi ha companyies distribuïdores, perquè la comercialitzadora inicialment, tot i que està radicada en un lloc, la comercialitzadora no té tant el concepte territorial com pot tenir la distribuïdora. Però bueno, les distribuïdores, una amb la seva mateixa comercialitzadora, a vegades ens diuen que no hi són. Veureu que cada vegada hi són més, però d'alguna manera fem un lot territorial de tota Catalunya. Després, bueno, reforçant una miqueta el que dèiem, l'estalvi és important. És important l'estalvi per aquesta estratègia que us dèiem i, per tant, quan busquem estalvi, ens porta adjudicatari únic i per preu. És la manera de poder tenir el millor preu. I és per això que venim seqüencialment tenint això. Una adjudicació, diguéssim, posant preu a diferents adjudicataris, ho veiem inviable. Ho veiem totalment inviable. Això ho tenim amb alguns altres acords marc, el que li diem règim de selecció, però en el tema elèctric ho veiem absolutament inviable perquè obligaríem a les empreses adjudicatàries a reservar-se el volum total per si els hi compressin quan després segurament no els hi acabarien adquirint i, per tant, això acabaria sent un pitjor preu. Per tant, el del millor preu també ens obliga a un adjudicatari únic, bueno, ja ho hem dit abans, que ho fem per preu. La simplicitat també ens aporta una altra qüestió i també ens apunta cap a l'adjudicatari únic. Són molts els ens locals que ens heu dit que, bueno, que preferiu tenir un únic proveïdor del subministrament d'energia elèctrica. En aquests moments en tenim més d'un. Tenim el que seria baixa tensió adjudicat a una empresa, amb dos lots que va guanyar la mateixa empresa, i alta tensió a una altra. Clar, l'alta tensió, tot i que ser dos lots diferents, l'alta tensió afecta a una seixantena d'entitats i la baixa tensió doncs, als 900 i pico que dèiem abans. Per tant, aquesta complexitat que suposa tenir més d'un adjudicatari només s'està produint amb algunes entitats que són una seixantena d'elles. D'acord? Després, sobretot, la simplicitat. Què ens marca la simplicitat? Perquè ens ho veniu exposant vosaltres i és la simplicitat el que suposa fer un preu fix. Un preu fix d'actualització anual com teníem fins ara o com tenim fins ara és la solució més simple perquè també us ajuda molt i us facilita molt i així ens ho heu fet saber a tot el que és la comprovació de factures. En el procés de validació de factures hi ha tots els equips tècnics que sí que coneixen en més profunditat tot el que és la factura elèctrica, però després hi ha tota una sèrie d'altres persones, com poden ser secretaris i interventors, que tenir un preu fix els hi dona major seguretat. I per nosaltres és el que ens heu traslladat. I per això hem licitat un preu fix i no hem anat, per això i per les altres raons, a un preu indexat, per exemple, que també seria una solució factible. Hem preferit sempre, amb aquest volum, les persones saben, miren el preu que hi ha i si el preu és 10 i a mi m'han cobrat 10, la factura pel que fa al preu és correcta. Per tant, això, la simplicitat ens ha portat a sempre adjudicar amb un preu fix i d'actualització anual. Passem a un altre aspecte, que és el que, clar, nosaltres seguim el que és les directrius o les recomanacions de la Unió Europea, amb tot el que fa a contractació i una d'elles és donar suport a les pimes o a la indústria local, podríem dir-ne en general, perquè puguin, perquè la licitació no els deixi fora de joc. Val a dir que la paraula pimes i subministrament elèctric
no lliga gaire. El que sí que hi ha és petites empreses, perquè n'hi ha algunes que són molt grans. Però, clar, en el món aquest de la comercialització d'electricitat, ràpidament una companyia surt dels paràmetres de pimes, però sí que és veritat que, tot i sortir-se dels paràmetres de pimes, dintre del món energètic segueix sent una petita. I, per tant, també ho tenim en compte, això. Llavors, clar, l'instrument que nosaltres tenim, que fem major ús, és el de dividir, per donar suport a les pimes, és dividir el contracte per lots, perquè d'aquesta manera estàs disminuint el que seria la necessitat, diguéssim, el volum econòmic, i per tant les pimes, doncs, moltes d'elles, si tu fessis tot el contracte amb un únic lot, potser aquest no els hi podria, no podrien entrar-hi, no? I en canvi, dividint, fas d'una manera que, bueno, la necessitat de facturació passa a ser menor, i per tant la solvència tècnica i econòmica, doncs, moltes hi arriben, i així hem anat introduint, i per això és la raó que en aquests moments tenim 3 lots del contracte elèctric. Però n'hi havia d'altres, els podríem dividir per lots territorials, ho hem explicat al principi, els lots territorials ens han quedat sempre, diguéssim, eliminats pel concepte d'equitat, ens trenquen el mateix preu per tothom i de moment això ho volem. Els lots tarifaris, que això sí que ho hem fet, ara tenim el lot 1, que és la tarifa 2.0 TD, el lot 2, que és la tarifa 3.0 TD, i el lot 3, que és la tarifa 6.1. Per tant, però també a vegades hem pensat que podria ser per tipologia de subministrament. Escolta, enllumenat públic, licitem l'enllumenat públic i licitem els cubs d'oficines, però ens hem quedat pel tema tarifaris. Clar, tant fer-ho per tarifaris com per tipologia, tot i que fas molts lots, no estàs d'alguna manera trencant l'equitat, perquè tothom paga el mateix preu, no? En aquests moments hem apostat pels lots tarifaris i hem anat avançant per aquí, tot i, doncs, d'alguna manera, complicar una mica la simplicitat. Es podria haver donat el cas que en el contracte actual haguéssim tingut 3 adjudicataris, I, finalment, una altra qüestió és la de la sostenibilitat. Mantenim des del 2015 el subministrament d'energia 100% verda. Ha estat molt ben acollida pels ens locals i, per tant, això ho posem com obligat en el PPT i, per tant, han de subministrar 100% energia verda renovable. I, per tant, això ho podeu comprovar sempre a través de la Comissió Nacional del Mercat i la Competència, a través dels GDOs i tot això. Per tant, aquest és una miqueta per què el contracte actual ha sortit així, no? I per què el venim fent així. Aquestes són una miqueta totes les reflexions que hi ha darrere el contracte i tots aquells graus de llibertat que anem perdent quan volem complir amb algun valor, ja sigui l'equitat, l'estalvi, la simplicitat, el suport a les pimes o la sostenibilitat. Anem, doncs, una mica a veure un resum de com han estat els últims anys del contracte. El primer contracte, que era l'expedient 2012-01, que va estar en funcionament fins al 31 de desembre del 2016, teníem un lot de baixa tensió, ja dic, és el més gran. Vam fer una modificació per incloure els preus de tota tensió un cop s'havia adjudicat, perquè hi havia algun d'aquests municipis, ara són 60, però abans, doncs, era un o dos que ens ho van demanar, i a partir d'aquí ara ja som 60. Quan va sortir aquest contracte, que va començar a funcionar el 2012-2013, va sortir amb un 15% d'energia verda i el 2015, com ja hem dit abans, vam poder, a través d'una modificació, passar-ho al 100% d'energia verda. Aquest contracte ha durat 3 anys i 9 mesos. El següent contracte, que és el que va vèncer ara el 30 de juny del 2021, 2015-05, ja disposava de 2 lots, un de baixa i un d'alta tensió. En aquell moment no hi havia limitacions a l'adjudicació i, per tant, els va guanyar la mateixa empresa. Per tant, vam passar 4 anys amb un únic adjudicatari dels 2 lots. Persistia el que era el 100% d'energia verda renovable i aquest va durar 4 anys i 6 mesos. I, finalment, el que tenim, l'expedient actual, des de l'1 de juliol del 21,
que tenim tres lots, dos de baixa i un d'alta tensió, amb limitació d'adjudicació de dos lots. Va haver-hi una limitació que una empresa només podia guanyar dos d'aquests tres lots. I així s'ha acabat que tenim els dos de baixa amb una empresa i el d'alta tensió amb una altra. Això també és una miqueta, seguint les recomanacions de la Unió Europea, una miqueta, la tendència actual és que doncs, no concentrar tant les adjudicacions i, per tant, notificar. I a vegades, a part de notificar, doncs, poses la limitació arriscant una mica el preu, en aquest sentit. La durada que tenim és de 4 anys. A nosaltres ens agradaria que aquest contracte durés els 4 anys. Ja ho veurem, perquè ha arrencat amb molta turbulència, però ja ho veurem. Jo penso que sí que, bueno, sí, penso que podrà durar bastant més. Vale, llavors, aquest ha estat... I llavors ara m'agradaria, veient, com veieu, que nosaltres es fem, cada expedient té un horitzó inicial de 4 anys i més o menys tots, un ha fet 3 anys i 9 mesos, l'altre 4 anys i 6 mesos, i aquest que esperem que en faci 4 anys. Volia fer-vos una miqueta una gràfica de com han anat els preus, els preus en el dels nostres contractes. Aquí teniu una gràfica que va des del juliol del 2015. Tindria que rescatar moltes més dades per anar-me al 2014, però bueno, de moment tenim des del juliol del 2015 fins al juny del 21, que és quan va acabar l'últim contracte. No? I en aquí veieu dues línies, una que és la blava, que és el preu que ha tingut el contracte de l'ACM, i una altra, la vermella, que és l'única que d'alguna manera ens puguem guiar de referència. Clar, quan tu fas comparatives amb el món de l'electricitat, ho sabeu tots vosaltres, vull dir, avui ens reunim aquí un conjunt de persones que diríem la meitat sou tècnics de l'àmbit, diguéssim, energètic, i l'altra sou personal, diguéssim, de secretaria o intervenció. A la presentació espero que no arriba a uns punts d'anàlisi tècnic molt, molt elevat, com veureu, i per tant pensem que tots ho podrem seguir, si hi ha qualsevol qüestió ens ho preguntem, però d'alguna manera, com bé sabeu, el PVPC és l'única referència que hi ha en el mercat, perquè quan tu, depèn de quan licitis, que tens un preu, tens un altre, amb la qual cosa fer comparatives es fa molt difícil. I per tant, a l'hora de fer una comparativa amb nosaltres, només hi ha un valor de referència, i és el PVPC, i que és per la tarifa en aquell moment, la 2.0A, en aquest moment ara la 2.0TD. I per tant, la nostra referència, com nosaltres anem avaluant el nostre contracte elèctric i si tenim un bon preu o no, és a través de l'única referència possible. Les altres és fer comparatives que podríem anar fent amb qualsevol contracte, que també ho fem, per saber l'estat de la situació, però quan tu fas una anàlisi a 4 anys, que és el que nosaltres fem, és el que val, el que preval o el que utilitzem. No? Si nosaltres fem aquesta comparativa, des del juliol del 15 fins al juny del 21, veiem que el nostre preu, el preu de l'ACM, ha estat un 6,83 superior, en global de tots els mesos, superior al del PVPC. En aquí nosaltres entenem, potser, ja et dic, potser ens agradaria tenir-lo una miqueta més baix, potser està a un nivell d'un 4. Bueno, hi ha hagut algunes circumstàncies que ara us explicarem que potser han fet que en alguns moments haguem pogut tenir un millor o pitjor preu, però bueno, aquest és un valor que entenem que no és dolent. Evidentment, el PVPC té unes circumstàncies molt concretes i que sempre té un preu al qual després li hauria d'afegir el marge comercial i, per tant, en aquí estaríem. Si veieu, si fixeu una miqueta amb la gràfica, veieu que la línia blava està per sobre i després passa per sota i quan està per sota passa per sobre. Això és molt característic i per això hem fet aquest anàlisi amb preus anuals, diguéssim, amb preus i no n'hem fet... O sigui, el PVPC no l'hem posat mes a mes, sinó que l'hem volgut posar en mitges anuals, perquè així dona aquesta idea. Què succeeix? Que els nostres contractes, com bé sabeu, estan indexats o es prorroguen en base a l'OMIP, que és el preu de futur. I per tant, clar, quan nosaltres estem acabant-ho ara, per exemple, ara, que estem a un mes i mig del contracte
o quan demanem la pròrroga, que en aquells moments era 3 mesos abans, doncs quan tu demanes la pròrroga, a lo millor, per exemple, el juliol del 2016 o l'octubre del 2016, doncs el PVPC estava molt baix. I com que nosaltres demanàvem la pròrroga allà i segurament també les projeccions futures estaven baixes, va baixar. Llavors, baixa. O sigui que nosaltres anem sempre amb un retard, que no és un retard, la paraula retard sembla pejorativa, però no ho és, però vull dir, és conseqüència del preu anterior. Perquè nosaltres ens anem indexant conforme. I per tant, veieu que la primera renovació ens passem per sota i ens estem 2 anys per sota. Veieu que també es va adequant una miqueta a el que és el PVPC i després resulta que nosaltres prorroguem en un moment que està més alt que nosaltres i, per tant, ens n'anem a dalt, però després el mercat se'n va cap a baix, inesperadament, que el mercat sempre és inesperat, i llavors ens quedem per dalt. Si ens mirem el 2020 sí que vam tenir un preu una mica més elevat. Jo crec que aquest és un miqueta que ens fa pujar una miqueta el volum respecte al PVPC. Això perquè va ser en aquell moment el nostre adjudicatari no va acceptar la pròrroga perquè podia no acceptar la pròrroga i vam tenir que tornar a licitar en un moment en què teòricament també era abans de que tornés a fer aquesta baixada i potser les perspectives eren de pujar i per tant es va baixar molt poquet quan hauríem d'haver baixat. Si hagués seguit el contracte sense una nova licitació segurament haguéssim baixat. Però bé, en qualsevol cas, aquest és el resultat. Nosaltres ens mirem i el nostre missatge avui és que nosaltres quan mirem el contracte el mirem a 4 anys. Aquí no és a 4 anys, però després ja en parlarem o el mirem a un termini més llarg. Si aquest mateix anàlisi el fem, li afegim una empresa comercialitzadora, doncs aquí tenim el resultat, no? Les empreses comercialitzadores també els hi passa una miqueta el mateix, si us hi fixeu, el mateix que nosaltres. Com que nosaltres treballem a un any, potser ells els seus períodes són més curts que els d'un any, en alguns casos, i ho anirem veient, però ells també, empreses comercialitzadores, potser no amb tanta, nosaltres treballem amb el volum, total volum del contracte, amb l'OMIP, amb el futurs, ells van gestionant més també en futurs, potser no amb la totalitat dels seus contractes, però ho van fer. Llavors, aquí veieu que tot i que va seguint un sistema, doncs està per dalt, està una mica per dalt, i això també és el que nosaltres ens tranquil·litza o veiem que el preu que estem oferint és correcte. Si us hi fixeu, en aquest mateix període, amb el PVPC, nosaltres estàvem un 6,83 per sota i comparativament amb aquesta empresa de mercat comercialitzadora, que no és ni de les cares ni de les barates, doncs estem un 7,52. Per tant, ells sobre el PVPC estarien la suma d'aquests dos. No? La distància estaria a un 14%. D'acord? Víctor, ens demanen l'actualització dels preus, si és anual, si és així, us queda 3 mesos. Ara. Això ho parlarem. Dóna'm dos o tres diapositives. Dos o tres diapositives i ho comentem. Doncs ara volia fer un enfoc únic i exclusivament al període aquest que va des del gener del 21 fins a març. Vull dir, el PVPC, la mateixa comparativa, els preus del mercat han saltat. Fins al juliol del 21, més o menys, ja estaven més amunt, però estaven un xic més amunt que nosaltres. A partir del segon trimestre això es dispara. Ja pujava, però després del segon trimestre es dispara. I en aquests moments, des del gener del 21 fins al març del 22, ha sigut el PVPC un 97% més car que el nostre. No? Ja esteu disposant d'un preu un preu igual que el de l'any passat, però com que nosaltres vam licitar, vam fer la subhasta el novembre del 2020, tenim preus del 2020 i, per tant, tota aquesta escalada de preus, de moment, no us ha afectat. I, per tant, nosaltres diem que aquí s'han produït estalvis, evidentment, no respecte al pressupost inicialment, però sí sobre la realitat. I aquest seria, amb aquesta empresa, diguéssim, que anem analitzant, hipotètica, no? Doncs el seu comportament. Com us deia, com que ells es van aprovisionant
també van fent compres al MIP, però amb una carència més petita, suposo, eh? Això és el que diria les gràfiques. Bueno, quan puja el PVPC, quan pugen els preus, clar, si tu has comprat fa 2 mesos una bona part, encara hi ha aquest, veieu aquest decàleg, que la curva va cap aquí, al final, quan comenci a baixar, aquesta verda quedarà per sobre, i si estiguéssim netos també quedaria per sobre, perquè quan baixa, baixa més ràpid la vermella que les altres. No? Però bueno, comparativament amb el que seria una oferta d'altres empreses adjudicatàries, empreses comercialitzadores, doncs estem un 71% per sota. I això ha fet, bueno, que molts hem tingut, doncs, molta petició de contractar durant aquest període. I si fem tot el període des del juliol del 2015 fins avui, doncs, respecte al PVPC estem 9,34% per sota, i respecte a aquesta empresa hipotètica un 17,88%. I per això és el que a nosaltres ens agrada dir. Però teniu bon preu? Nosaltres tenim un bon preu. I ara la veritat és que també aquest últim terrabastall energètic, doncs, ens ha sortit afavoridor i ens permet reforçar encara més aquest missatge. Però voldria, si anéssim a la primera, amb el 6%, amb el 4% sobre el PVPC, també nosaltres entenem que tenim un bon preu, i això és el que perseguim. Quan nosaltres diem que tenim un bon preu, és que al llarg dels 4 anys, i amb aquesta fórmula que fa, que va resseguint el període anterior, fa que si un any puja, l'any següent segurament baixarà en relació a l'UMIP. Es va comportant així, i per tant, en una situació estable, es recuperen situacions. I al cap de 4 anys podem dir que tenim un bon preu. I esperem, en aquest cas, ja dic, el nostre contracte ha sortit beneït per aquesta qüestió, i per tant jo crec que sempre tindrem un preu més bo que qualsevol altra situació, però bueno, però el missatge seria que nosaltres anem donant un bon preu. Això ha sigut excepcional, aquests grans estalvis que s'han produït. Això serà, bueno, esperem que no torni a passar, i si torna a passar que ens agafi com ens ha agafat aquesta vegada, que no ens ha afectat de moment. Bueno, anem a explicar una miqueta la situació actual, la coneixeu tots molt, una situació marcada pel preu de l'energia elèctrica del nostre contracte excepcionalment baix en relació al mercat, que ha generat quantiosos estalvis, això que dèiem, en els ens locals que estan a l'ACM, i també marcat per les mesures acordades pel govern, aquestes que han acabat de prendre i que ja han fet canviar. Quan vam preparar aquesta reunió, encara no sabíem, però com que ja s'havien anunciat i tot això, sempre estem a l'espera amb aquestes mesures com acabaran afectant, no? Però ja hem anat veient alguns indicadors i de moment són bons. Però bueno, repassant, vam començar el juliol del 2021 amb aquest nou sistema tarifari, la 2.0 TD, 3.0 TD i la 6.0 TD. Hem tingut problemes de facturació de l'adjudicatari arrel del canvi tarifari. Hi ha hagut moltes factures que no s'han enviat. Són moltes perquè el contracte en té moltíssimes. A nivell percentual és molt més del que seria normal, però bueno, sabem que l'adjudicatari ho està resolent. Jo crec que aquests mesos, primer trimestre de l'any, ho ha anat resolent tot, amb la incomoditat que ha suposat per tots, per la Zoraida d'atendre moltes trucades, per vosaltres a nivell pressupostari. Bé, aquest sí que és un problema detectat, però que no hem pogut fer més que demanar la major celeritat en resoldre-ho. Evidentment, un increment dels preus de mercat de diari de futurs molt elevat durant el segon trimestre i el de l'any passat i el tercer trimestre, i també aquest primer trimestre d'aquest any. I això ha fet que hi ha hagut un increment de les adhesions al contracte, al nostre contracte de l'ACM, i ha fet un efecte crida. Vam tenir moltes incorporacions, i més que moltes van ser d'import quantiós durant el tercer trimestre del 2021, que van fer gairebé dificultar poder donar continuïtat al contracte. Nosaltres, els nostres contractes, tenen una limitació pel volum estimat del contracte, i com que nosaltres volem que durin aquests 4 anys i tenir màxima qüestió, doncs, bueno, el mes de novembre comencem a veure que allò incrementa molt i s'afegeix la petició
de l'empresa adjudicatària, bueno, més que petició, doncs, bueno, un escrit en el qual no podia fer front a noves incorporacions, ja sigui pel volum, com per altres raons que no... Que suposo que també estaven a la seva ment. Però bueno, nosaltres vam analitzar aquell escrit des d'un punt de vista jurídic i bueno, la realitat és que s'han trencat molts contractes, molts, i molts d'ells, quan venien les adhesions, eren perquè o no el podien prorrogar o perquè els havien trencat el contracte. I en aquell moment, veient que bueno, la situació era tan excepcional que podien arribar a tenir la possibilitat de trencar el contracte, nosaltres vam voler assegurar al màxim tots els contractes que estaven vigents. Assegurar el preu i assegurar la contractació, les dues coses. I, per tant, d'alguna manera, a partir del mes de novembre no es van acceptar més noves entitats al contracte. Van seguir creixent, la situació la coneixeu tots. I, per tant, des de novembre fins ara no s'han pogut incorporar noves entitats al contracte. Ens sap greu perquè n'hi van haver alguns que van preguntar, però bueno, va haver-hi un moment que es va tancar, va ser a finals d'octubre, jo diria que va ser a finals d'octubre que ja totes les peticions que van entrar a partir de llavors ja no es van poder formalitzar. El mes de març del 2022 els preus segueixen creixent, bueno, la guerra Rússia-Ucraïna segueix, quan semblava que la cosa més o menys es podria anar estabilitzant-se mes de febrer, dèiem, bueno, quan fem la pròrroga potser els preus a futurs arribaran a un nivell que potser serà suportable, bueno, peta la guerra i tornen a pujar. Tornen a pujar i ens trobem que l'empresa adjudicatària torna a dir-nos que no pot incorporar més CUPs. En aquí realment ha sigut un cop complicat, però també us haig de dir que ens hem trobat algunes sorpreses que desconeixem i que no passa res, vull dir, perquè ens hem trobat que, clar, nosaltres quan vam tancar que no podien entrar noves entitats, sí que vam assegurar que aquelles entitats que ja estaven dintre del contracte poguessin afegir nous CUPs, no? Perquè, doncs perquè dones d'alta un, tanca l'altre, l'Ajuntament s'ha de fer càrrec d'un nou espai que té un comptador, o s'acaba una concessió i te l'has de posar al teu nom. Bueno, tota aquella dinàmica que és bastant, n'hi ha bastant, però que a un ajuntament potser durant un any no li passa, o li passa un CUPS, els ajuntaments més grans, per suposat, us passa unes quantes vegades a l'any, i això que es anava fent, doncs, i per què ens ho feu, això? Diu, no, és que hi ha entitats que no ens passen un CUP, ens en passen 50 o ens en passen 38, o que segueixen siguent pocs, ens en passen pocs. Però clar, llavors ens adonem que hi ha hagut entitats i que ho podeu fer-ho i ho podeu seguir fent, que és que poseu la meitat dels CUPs amb nosaltres i l'altra meitat amb altres empreses. I va resultar que hi ha altres empreses, doncs us van trencar el contracte i llavors vam tornar a fer la mateixa lectura, vull dir, no vam voler arriscar el que teníem. No vam voler arriscar el que teníem i, per tant, hem tingut ara molèsties molt petites, vull dir molt petites, que us han donat molta molèstia, que és que sembla incomprensible, però hem estat en un moment de defensa. Hem estat defensant els preus que teníem i les entitats que estaven dintre del nostre contracte, no? I això ens ha passat, doncs que algunes... Perquè això ens ha passat igual... Avui parlem d'energia elèctrica, però amb el tema del gas ens ha passat igual. Llavors, hem intentat, doncs, d'alguna manera, bueno, doncs, recollir-nos això. Evidentment, nous CUPs afecten el volum, tot i que moltes vegades és insignificant, perquè els CUPs, alguns eren ridículs, el que fa consums, però ens hem trobat amb aquesta situació tan incòmoda, però que no deixa de ser una situació que defensa els contractes actuals, els que hi havien dintre. On estem ara? El que dèiem això, ara estem que hem de prorrogar, de fet ja hem fet la pròrroga, ja hem demanat la pròrroga, amb un doble objectiu, seguir disposant de bon preu i no arriscar els estalvis. Clar, ens hem trobat ara amb la pròrroga, els nous preus evidentment es situaran als nivells actuals del mercat. Vull dir, abans estàvem en el nivell de quan vam adjudicar, que va ser el novembre del 20, i per això hem tingut un preu excepcional, però ara ens situarem, quan fem la pròrroga, al nivell dels preus del dia que s'acabi calculant
la pròrroga, no? I doncs, per tant, els temps de preus excepcionalment baixos s'acaben. Per sort, han canviat algunes coses aquests últims dies i seguiran siguent alts o no seran tan alts com eren fa dues setmanes o tres. I, per tant, ara com estem? Que nosaltres tenim un contracte que quan demanem la pròrroga s'actualitza els preus. Fins ara s'actualitzava el mateix dia que demanàvem la pròrroga. Nosaltres teníem temps per prorrogar fins al 30 d'abril i, de fet, vam demanar la pròrroga el divendres passat o dijous. No sé si dijous o divendres. No sé. Potser dijous. Es va enviar divendres. Divendres. Vam enviar el divendres, la petició, la notificació de que prorrogàvem. I, per tant, el divendres tenim calculat... Nosaltres vam adjudicar aquest novembre del 2020 a un preu de 44 euros megawatt. Ara, el tercer trimestre del 22 està a 148. Vull dir, estem en una situació que ens fa una miqueta doncs, de més tranquil·litat. Com ho veiem, això? Doncs és aquí. El Q3, doncs veieu ara aquí aquesta muntanya, els dos últims dies ha baixat i d'estar a 220 ha passat a 148. Això és del divendres. Avui està a 150. Ha pujat un palet. Però bueno, ha fet tres baixades molt grans i això pensem que està relacionat amb allò que nosaltres estàvem intentant aprofitar-nos, que era aquestes mesures del govern de fer topall del preu del gas per lo que seria la generació d'energia elèctrica. Hem de veure això com acaba anant, però d'alguna manera el fet de, en aquests moments, el que ens preocupava sobretot era tancar un preu per al contracte de l'any que ve en un moment de molt alt. En aquests moments veieu a dalt el preu del tercer trimestre del 22, el divendres estava a 148, o sigui, el pagaríem a 148, quan el preu de la pròrroga per tot l'any, pels quatre trimestres, ens ve de 171, perquè la nostra fórmula no va només a un dia, sinó que va als cinc últims dies. I, per tant, hauríem d'haver fet les mitges dels altres. Bueno, res, és només per dir-vos que l'escenari que pensàvem de dir esperem a veure què passa amb aquestes mesures, doncs, bueno, de moment està resultant favorable. Què hem fet en aquest internet? Com dèiem, ens preocupats per tancar un preu en un moment de preu molt alt, vam fer una modificació. Hem fet una modificació en el contracte, funciona igual, però preveient aquestes dues coses, les possibles mesures del govern que s'han realitzat i ara tindran els seus efectes i esperem que siguin favorables, però també perquè preveiem que durant tot l'any que ve els preus, i esperem, preveiem i esperem, que baixin, no? Llavors, clar, ara tancar a preu per tot un any no seria el més efectiu. I, per tant, hem fet una modificació per actualitzar el preu trimestralment. Allò que dèiem, la simplificació administrativa, que sempre havíem fet un preu anual, ara aquí hem decidit, bueno, fer aquesta modificació i fer-lo trimestralment. Per què? Per poder anar incorporant, quan es vagin recalculant els preus a cada trimestre, doncs el que esperem que passi, que és que es vagin baixant els preus, poder nosaltres anar recollint aquestes baixades i, per tant, d'alguna manera aquest objectiu de no arriscar els estalvis obtinguts, o sigui, aquests estalvis d'aquest any i mig que hem tingut amb un preu molt baix, doncs no... Aquesta és una mesura, diguéssim, de, pensem, de prudència. I, per tant, hem fet aquest canvi. Això què suposarà? Que des del juliol al setembre tindrem un preu, seguirà siguent fix, però serà per aquest període, de l'octubre al desembre un altre, del gener al març un altre i des d'abril a juny d'any que ve un altre. Aquest preu es calcularà sempre en base a l'OMIP dels cinc primers dies que hi hagi marcat del mes anterior al període, és a dir, pel tercer trimestre, pel període que comença el juliol, seran els primers cinc dies de juny. Pel trimestre que començarà a l'octubre, seran els primers cinc dies de mercat del mes de setembre. I, per tant, el preu avui no el tenim fixat. Hem executat la pròrroga, però no el tenim fixat
es fixarà el preu de la pròrroga els 5 primers dies de juny. Ara, per exemple, com dèiem, ara si el véssim tancat a 180 o una cosa així pel quart trimestre, però veiem cap a on circula. Si circula cap a baix, estarem molt satisfets. Règim d'adhesió. Llavors, què succeeix? Com hem dit ara, fins ara, durant aquest any de contracte, hem tingut aquests dos trasbalsos de no poder incorporar noves entitats i les entitats que estan incorporades des del mes de març no poder incorporar nous clubs. A partir de l'1 de juliol, tothom qui vulgui, amb la quantitat que vulgui, podrà estar-hi. El que passa és que ens ho haureu de dir. I, per tant, tots els que vulgueu incorporar-se de nou al contracte, el nostre, a partir de l'1 de juliol, ho haureu de fer-nos-ho saber, fent aquesta declaració, després ho veurem, declaració de consums per clubs. També tots aquells que us hem dit que no, o que teniu que fer posar un club nous, també ens ho tindreu que dir abans del mes de juny. Perquè, d'alguna manera, el nou contracte es faci amb tot el volum, diguéssim, previst o estimat, amb un volum estimat més, diguéssim, afinat que el que teníem fa un any, amb totes aquestes noves incorporacions que hem tingut i totes aquestes que des del mes de novembre no hem pogut. Per tant, les noves incorporacions i amb aquest règim, com que ara tindrem preu cada trimestre, si una entitat no es vol incorporar al juliol perquè el seu contracte li venç el mes de, què sé jo, el mes de novembre, doncs es podrà incorporar a l'octubre. Es podrà incorporar a partir d'octubre. Et podràs incorporar en el moment que ho vulguis, però hauràs de declarar al setembre. Ho hauràs de demanar-nos-ho abans del setembre, abans que es fixi el preu. Per tant, anirem obrint del juliol a l'agost per tots aquells que es vulguin incorporar a partir d'octubre, de l'octubre al novembre, tots els que es vulguin incorporar a partir del gener de l'altre any, anirem poguent-ho fer així tots els nous. Un cop tinguem el nou contracte, tots aquells nous clubs que ja estigui una entitat que estigui adherida, teòricament podran entrar. Aquells que tornin a tenir molts clubs en altres llocs, aquests nous clubs són per la pràctica aquesta que dèiem, que tinc un nou punt, però clar, si ens tornem a trobar en una altra situació igual de preus, nosaltres, que esperem que tinguem a nosaltres, ens torni a agafar amb el preu molt baix i tot això, doncs potser ens trobarem en la mateixa situació. Per tant, en aquest sentit, hi havia una pregunta. Hi ha unes quantes preguntes que comencen a arribar ara, que totes són una mica relacionades, que jo crec que... Podríem parlar com si... Sí, si vols. Jo crec que la que ens feia abans el David Vila ja està exacte. Preus d'actualització trimestral, això ho hem explicat. Exacte, això ho tenim clar. Després la que ens feia el Jordi Pallà, que era passar de 44 euros a 148 euros com afecta cada un dels preus per períodes de cada tarifa. Correcte. Hi ha alguna altra pregunta? Entenc que els clubs que estan en projecte s'han de comunicar el juny o s'han de comunicar trimestralment? Això ens ho pregunta el Marcos de l'Ajuntament del Prat de Llobregat. Sou mig contactat. Ara, els que hem dit que no, que alguns de vosaltres, Marcos, em sembla que a vosaltres us ha tocat rebre i ens sap molt de greu, doncs ens l'haureu de declarar ara abans del juny. Però aquest clubs ens passeu, ara us posarem l'Excel i no hi haurà cap inconvenient i es podrà incorporar a partir de l'1 de juliol. El que us aneu trobant al llarg del contracte, aquests clubs es podran incorporar. El que venia a dir és que si ara ens trobem que una persona que està en el contracte amb 5 clubs en vol incorporar 200, doncs potser podrà tenir problemes. Vull dir, és per aquells que estan en el nostre contracte i que estigueu amb els clubs que vulgueu, però també, clar, vull dir, si en teniu 5 i en voleu incorporar 25, no és allò que és un club que ara se m'ha generat de nou. Això tingueu. Tampoc no crec que passi, perquè si els preus no tornem a tenir aquest preu tan diferencial sobre el mercat, no hi haurà problema a posar clubs. Inicialment, els clubs que estiguin dintre del contracte, a partir
de la juliol ja no hi haurà problema. Vale, el Gerard Gafes fa una pregunta, que és què passarà amb els subministraments eventuals per fires, etc., que no tinguin cups al juny? Els eventuals és una lluita que és bastant vostra, eh? Ens sap greu dir-ho, però és bastant... n'hi ha molts eventuals i us ho van resolent amb cada un. Clar, nosaltres ho heu de gestionar, us ho demanant i evidentment entraran igualment, com el que dèiem, eh? Els eventuals. El que passa, clar, en situacions de complexitat aquestes coses es fan més difícils de gestionar per part de l'adjudicatari. És a dir, ara, si haguessin hagut eventuals ara, no sé què, ara no els entraven, clar. I volia respondre una pregunta que m'he deixat, que és què significarà aquest 44-148? El 44-148. Aquest 44-148, si és 148 al final, pot significar a incrementar doncs, 104. 104 a tots els... Per tant, és un increment important. Eh? Es passarà a incorporar... És a dir, a totes les tarifes i períodes, incorporar-se, no és exactament 104, hi ha algú, cada període té alguna regulació, però així, per fer-vos a vosaltres una idea, i és veritat, i per això també aquesta reunió estava una miqueta per dir-vos, és que pujaran els preus perquè es posaran a mercat. Si haguéssim tancat amb 220 i pico, pujarien 180. Eh? Ara estan a 104. Ens agradaria molt, no estaran molt més baixos, eh? Ens agradaria molt que potser el juny estiguéssim a 120 i, per tant, pujar 80, no? És el que hi ha. I també esperem que amb els anys, amb el passar l'any, tornem a preus, diuen que a preus de 80, de 90, és on s'hauria, no es situarà mai més a 44 en un breu temps. Per tant, hem d'aplicar. A nivell de pressupostos hi ha la sort que aquesta afectació us afecta a mig any, no? I, per tant, ja no és tot un any complet com abans teníem el contracte, que era el del 2018, el del 2019. Per tant, us afectarà. I preveiem que al llarg d'aquest any, doncs jo prevec que el contracte del Q4, de l'últim trimestre del 22, doncs si ara el tanquem aquest a 148, que no sé quan el tancarem, a l'altre doncs el puguem tancar més baix. Això és la nostra previsió. Pot passar de tot, eh? Però aquesta és la previsió i per això hem actuat de la manera que hem actuat. Val, tenim més preguntes. Eh? Hi ha una cosa que crec que és evident, no? Però el Prat també ens diu que la distribuïdora triga molt en donar d'altes les cups. Crec que això en som coneixedors. Sí. Nosaltres aquí podem fer tot el que podem fer. Eh? Vull dir, també heu de saber que nosaltres, evidentment, quan teniu un problema, la Zoraida normalment ho gestiona, però nosaltres hem licitat el preu de l'energia. Eh? Evidentment, al licitar el preu de l'energia teniu una comercialitzadora i aquesta comercialitzadora és la que us ha de donar el servei. Sabem, hi ha una certa dificultat i més en tots aquests canvis. Aquestes empreses grans tenen, per una part, hem aconseguit tenir els preus i hem aconseguit mantenir el contracte, eh? I per altra, tenim deficiències amb aquestes. I no vol dir que ens haguem de resignar, sinó que vol dir que hi hem d'insistir tots més, perquè costa moure'ls, evidentment. Personalment, clar, les cups que es vagin tenint que renovar es va fent, poden ser més o menys lents, feu-ho amb el més temps possible, però tot el tema eventuals, és una cosa que abans parlàvem, és una qüestió que, bueno, jo no sé, eh? Però jo he vist des de fora, és una qüestió que això s'anirà desapareixent, perquè també ens hem de posar en l'altra qüestió. Vull dir, al final, si tens una instal·lació eventual que la fas cada any, mira de trobar la solució d'una altra manera. Sí que és veritat que has de pagar tot un any, però bueno, no sé, em dona la sensació que els eventuals donen molta feina a l'estiu, ens dona molta feina a tots, però no sé, tindrà vida perquè això no s'acabarà d'un dia a l'altre, però vamos. Vale, després hi ha diverses preguntes que van en relació a l'adhesió. Uh-huh. És si ja es pot acordar prendre l'acord. No, ara passem a la següent. Espera, que passo a la següent. Segueixen havent més preguntes sobre preus, eh? També. Sí. El preu es multiplica, puja 3 vegades més. Bueno, no serà exactament 3. No serà 3 vegades més, perquè això és el preu del terme d'energia. Hi ha el preu de terme fix, per tant, conforme, però bueno, és pot anar al doble.
La Sitges ens diu, si tenim un històric de consum de 800.000 euros anuals, amb la nova tarifa, voldrà dir que tindrem un consum de 2.400.000. Us ho farem, això, quan, la nostra idea, i a més, com que us tenim a tots, us heu enregistrat i tenim el vostre correu electrònic, nosaltres el 10 de juny, el 8 de juny o alguna cosa així, tindrem tancat el preu. Llavors, a partir d'aquí farem un comunicat una miqueta. Penseu que cada un de vosaltres us sortirà diferent, perquè en funció de quin tipus de consum més teniu en un període o en alguna tarifa, doncs pot canviar, no?, una mica, però en definitiva sí que un valor global sí que esperem poder-lo donar perquè pugueu fer front a problemes o a la previsió d'aquesta despesa. Per tant, al juny tindrem el preu i és voluntat nostra, eh? Nosaltres normalment ho volem tenir molt abans, però al juny tindrem el preu, el qual no vol dir que no pugueu prendre l'acord abans, perquè l'acord és perfectament jurídicament vàlid, perquè tot i no saber el preu, saps el càlcul. El que passa és que el preu es fixa al dia i, per tant, llavors tindrem més fàcil això. Haureu d'anar amb alguna estimació, amb alguna estimació. Podem parlar-ne. Envieu-nos, més que trucar-nos, diria, envieu-nos correus, que amb la Zoraida els anirem responent amb la mesura que podem. Trucades, ho veiem més complicat, però si ens voleu enviar un correu per aquests temes, però en grans nombres, jo em miraria més cap al doble que no cap al triple. Però bueno, ho haurem d'acabar de perfilar i ho podrem acabar de perfilar quan sapiguem el volum, el preu final. Volgudament hem volgut esperar fins al juny, perquè tal com estàvem amb una guerra, amb tot allò disparat cap amunt, hem volgut prorrogar al màxim que hem pogut la fixació del preu, esperant que sigui més baix. Avui ho sabeu, el preu, i el dia juny veurem si hagués sigut millor tal dia que l'altre. Això, com sempre, jugar a la loteria quan ha passat és diferent que comprar el bolet d'un abans. Vull dir, quan ja ha passat, primer que ja no pots comprar boletos. Ens pregunten si només que varia el quilowatt de potència, també varia, o és només el quilowatt hora d'energia? Quilowatt hora d'energia. L'altre està fixat, és el terme regulats. Només et canvia el terme d'energia. Vale. I el David Vila ens diu, amb el catàleg de la SEM, els preus actuals del 2.0, P1, són de 141,34, i el de P2, 91,51, P3, 63,70. Els 44 euros megawatt hora ja són els més cars. Com és que s'han incrementat? No sé, en relació a quina és la pregunta. Bueno, incrementat en relació a l'anterior. Jo, donar explicacions de per què s'ha incrementat el preu d'energia elèctrica, bueno, porto un any fent-ho i vosaltres no se us ha incrementat. No se us ha incrementat pel que us hem dit. Hem defensat aquest preu. Molts llocs no han pogut seguir en el contracte i, evidentment, nosaltres, ara la nostra proposta de pròrroga és prorrogar pues, amb aquest. Evidentment, nosaltres, tots vosaltres podeu fer una nova licitació, podeu fer un nou contracte, però el que no podreu és canviar la realitat, és el preu de l'energia. I els contractes normalment tenen molt a veure amb el preu dels futurs i, per tant, que és com estem nosaltres. Vull dir, podeu, ja et dic, en aquest sentit, ho podeu fer-ho. No sé, la pregunta dona com si no haguéssim pogut preveure. Diu, els preus actuals 2.0, o sigui, el P1 és igual a 141,34. Sí. P2 igual a 91,51. P3 igual a 63,70. Doncs pues avui li hauries de sumar 104 a cada un d'aquests. Amb el preu. Però no serà exactament 104. Ja dic, i a més segurament el P3 baixa una miqueta, el P1 puja una miqueta més, del 5, bueno, això acabarà de fixar-se quan ho tinguem. Això també va en funció de les pèrdues dels períodes i això es calcula quan es té un número. Però bueno, aniria per aquí, però ja et dic, el preu es fixarà al juny. Avui és 148. Si aquesta reunió l'haguéssim fet fa una setmana i mitja, estaríem parlant de 227, per tant, estaríem parlant de pujar 180 i no 104. A partir de l'1 de juliol, les noves entitats ja s'hi podran adherir? Sí. Hauran de fer, llavors, si anem a parlar una miqueta del procediment, la CM ha de sol·licitar la pròrroga, de fet, la vam sol·licitar el divendres, teníem termini fins al dia 30. A partir d'aquí, ara nosaltres
el que estem fent és formalitzar el contracte. Crec que podrem formalitzar el contracte. Jo crec que el dia 16 del 5 potser encara no el tindrem formalitzat, però mirarem aviam si el podem tenir. Estem demanant als adjudicataris que ens validin quan, la notificació quan abans per poder avançar terminis. I llavors, un cop tinguem el contracte, vosaltres podreu començar a adherir-vos. No us podeu adherir abans de que tinguem el contracte signat, en aquest cas, amb Endesa per baixa tensió i amb Iberdrola per alta tensió. Per tant, agafeu-vos que el període per fer l'adhesió és des de segona quinzena de maig i tot el mes de juny. Jo us diria que tots vosaltres us agaféssiu que el mes de juny ha de passar l'acord per algun dels vostres òrgans de govern. Tots aquells que vulgueu seguir amb nosaltres. Prèviament, el mes de maig, aquí posàvem 16 del 5, doncs, tots el que dèiem abans, tots aquells que us hem dit que no, que ens ha sigut greu, que us hem hagut de dir que no, és a dir, tots els que no esteu al contracte i tots aquells que tot i estan al contracte, hi ha hagut algun CUPS que us hem dit que no, tots aquells que us dic que no, ens hauríeu de dir, els que no esteu com a entitat, l'entitat i tots els CUPS que vol afegir. I els que ja esteu dintre, però no us han deixat entrar un CUP, el CUPS que no us hem deixat entrar ens el passeu. I això ens ho heu d'enviar a poder ser abans del 16 del 5. Segurament tindrem una miqueta més de marge. Però, de moment, si us podeu quedar amb aquesta data, endavant. Evidentment, nosaltres això ho haurem d'enviar abans d'acabar el maig. Llavors, dir-li el volum perquè ells puguin formalitzar el contracte de futur, el puguin tindre amb tots els consums haguts i per haver. I, per tant, fins al 16 del 5, només aquells que no han pogut entrar com a entitat o alguna de les CUPs. I ens hauran de declarar totes aquelles CUPs que volen entrar de nou. I des del dia que tinguem el contracte fins al 30 de juny per adherir la pròrroga. Fer l'acord. Aquí, disculpeu-me, com sabeu, nosaltres sempre fem un model d'acord. Aquest és el que treballarem i el podrem tindre tan aviat com tinguem el contracte firmat i, per tant, estem treballant per tenir-lo el dia 16. Potser no el tindrem el dia 16, Si els adjudicataris no ens firmen el contracte molt ràpidament, potser no el tindrem, però potser el tindrem el dia 20. En qualsevol cas, a partir de llavors, teniu tot el mes de juny, això segur, i segurament l'última setmana de maig, per poder fer l'acord d'adhesió. Prepararem el model, el penjarem, jo crec que si us sembla us l'enviarem a tots els que esteu inscrits, us anirem enviant informació de tot aquest tema i per poder-ho tenir. Ara, és bo, jo diria, que us reservéssiu o que parléssiu ja amb els vostres òrgans de contractació, que el juny aprovareu, aquells que vulguin, el contracte elèctric. Ja em direu que és difícil sense saber el preu. Bé, però a través del futur sabreu més o menys a quin preu estareu. Hi ha una pregunta que diu, s'incorpora la tarifa prestació de recàrrega de vehicles elèctrics? No. Quin tràmit cal fer per canviar el tipus de tarifa d'una CUP que ja està al contracte? De moment, la tarifa de vehicles elèctrics és una petició que tenim pendent i que ho vam demanar al seu moment, no es va poder modificar el contracte i ara no ho hem tornat a demanar, però ho tornarem a demanar. No ho hem tornat a demanar perquè el gruix de la problemàtica que hem estat gestionant és infinitament més gran que el del vehicle elèctric. Sé que alguns de vosaltres us és un tema important, però dels 35.000 CUPs, i per tant ho farem i mirarem de tornar a insistir, mirarem de tornar a trobar la fórmula de que s'incorpori. Però no hem volgut fer una petició, per exemple, coincident amb la pròrroga, posant el vehicle elèctric que no fos que ens tombessin la pròrroga. Per tant, no hem volgut arriscar. Hi ha un punt, tenir 950.000 contractes, el risc per nosaltres és important i, per tant, sabem que és una cosa que tenim pendent, però la farem quan la puguem fer i farem la força quan la puguem fer. Ara no la vam fer en el seu moment, amb tota aquesta situació no es va poder realitzar. Espero que amb la calma que arribarà a través, llestimosament, perquè estarem al preu de mercat i, per tant, això serà un motiu de calma per als canvis, però,
puguem fer-ho i tan aviat com ho tinguem fet, pues ho incorporarem. Però de moment som conscients que és un tema, ho tenim recepcionat, és un tema a resoldre, perquè hi ha una part de potència incomprensiblement que s'està pagant més cara, però en aquests moments voluntàriament no ho hem afegit per no trencar un acord que pensem que és molt bo. Poder seguir mantenint el contracte tal com teníem, tot i que s'haurà d'adaptar al nou preu de mercat. Vale, tenim un altre que és què passa amb la compensació d'excedents. Vale, aquest és un altre contracte. Continua sent Elèctrica Candense. Sí, aquest hem parlat del contracte gran. Nosaltres vam fer un nou contracte que vens al setembre de l'any que ve, al setembre d'aquest any, perdoneu, que és tot el que seria cups incorporats que estan relacionats amb un punt d'autoconsum fotovoltaic. No? En aquell moment vam fer la licitació i voluntat, també vam pensar en fer-ho amb un preu indexat. Clar, quan tu tenies un preu de base fix nostre molt baix, passar un CUPS, encara que fos autovoltaic, en aquell contracte, doncs encara que et compensessin els excedents, segurament si havíeu fet números no us sortia a compte. Tot i així hi ha hagut gent que ha preferit passar-lo doncs perquè el consum o perquè tenien un alt nivell d'autoconsum i, per tant, tot i que els hi podia sortir no diguéssim econòmicament favorable, doncs els hi anava bé. I hem passat poquets, Zoraida, no sé quants, potser... Una vintena o una trentena. A l'altre costat n'hi ha 35.000 de cups. I s'accepta incorporar nous cups? Es poden incorporar. Clar, penseu que quan estiguem amb la nova pròrroga és quan pensem que ja no serà aquesta disminució tan alta i, per tant, podeu passar els cups d'autoconsum, els podeu passar o no, però en aquest contracte no es pagaran excedents. En aquest contracte no es paguen. Els excedents es paguen amb un contracte indexat, el preu indexat, i que els adjudicataris són Electra Caldense per les províncies de Barcelona, Tarragona i Girona i Hidroelèctrica del Valira, o PEUSA, per als de Lleida. Veieu que aquí, vull dir, el contracte gran l'hem mantingut sense lots territorials i aquí vam introduir. Tenim més per la part, diguéssim, d'electes, doncs tot unes peticions d'alcaldes, regidors de medi ambient i tot això, de donar entrada a més entitats. No? I per això doncs aquí es va considerar que això era una qüestió més que tenia més, afectava més a tot el que és també el tema de distribució i tot això. I per tant vam voler, i bueno, de fet van guanyar dos entitats, doncs com són Electra Caldense o PEUSA. Per tant, està plenament obert. El que passa que si tu vols recuperar, compensar excedents, hauries d'anar a l'altre contracte que està plenament vigent i els podeu passar, tot i que vam saber en el moment que el va posar en marxa i així ho vam parlar amb les dues empreses adjudicatàries, dic, ara no és moment d'incorporar perquè la gent no, tot i que pots compensar-li, no li sortirà econòmicament viable. Però ja dic, hi ha hagut alguns quan fet. I, bueno, de punts fotovoltaics, clar, esperem que amb la nova licitació nostra i que aneu incorporant, doncs anirà creixent, però evidentment el contracte de subministrament elèctric doncs seguirà sent majoritari aquest que estem parlant avui. Van haver més preguntes, però jo crec que podries avançar tu, perquè també són preguntes molt de... Si ja estic adherit i no vull ficar nous cups, he de tornar a enviar el model d'adhesió. Jo crec que si avancem una mica, hi haurà respostes. Res, per acabar, aquest és el... Us l'enviarem, us l'enviarem avui o demà, aquest Excel. Aquest és l'Excel per tots aquells que els hem dit que no. Els que no els hem dit res que no, aquest Excel no l'han de fer servir. Però si algú els hem dit que no poden entrar perquè l'entitat es va tancar el mes de novembre, doncs ens ha d'omplir aquest Excel i posar tots els cups i en aquesta vegada, ara cada vegada més, haurem de posar un consum anual estimat. I a l'import anual. Sabem que ara hi haurà una diferenciació perquè seran imports del 2020 o del 2021 i potser ara amb els preus més alts doncs, incrementarà. Però sobretot el consum i ens envieu tot això
I llavors, quan ens ho haureu enviat, això és el que s'ha d'enviar abans del 16 de maig. Això és el que nosaltres haurem d'enviar a l'adjudicatari durant aquest mes de maig. I, per tant, és el que llavors entrarà a partir de l'1 de juliol. Si enviareu això i després, clar, els que no esteu, després haureu de fer un acord d'adhesió, que és aquell model que fem. Però inicialment, i abans del 16 de maig, seria aquest extern. Això és treure el llistat de tots els clubs que vulgueu posar. Insisteixo, no els heu de posar tots, però si no els poseu, si ara en poseu 10 i d'aquí, no sé, un altre dia ens en demaneu posar 30 o 40, doncs tornarem a estar, potser tornarem a estar amb els problemes que hem tingut ara. Sigueu conscients i no passa res, potser després us direm que no i ja està. D'acord? Vale, aquest és l'Excel que us enviarem a tots. Aquest l'han d'enviar tots els que no estaven i aquells que estàveu, però hi ha hagut algun cub d'aquest des del març que no l'heu pogut posar, doncs hauríeu d'omplir aquest Excel i passar-nos-el, que nosaltres l'enviarem aquest mes de maig i, per tant, ja s'incorporarà des de l'1 de juliol. Llavors, l'altra pregunta és si heu de fer acord d'adhesió. Aquí, sí, sí, els que ja estan adherits. Aquí sí, hi ha dues versions. Primer, heu de fer el que la vostra entitat entengui que ha de fer. I ho dic perquè, i aquí diferencio molt els grans dels petits, però no perquè és el que jo digui, sinó perquè és com funciona. Evidentment, aquells 100 i pico que la Zoraida segueix perseguint, que no ens han enviat el primer acord, o sigui que estan sense contracte i encara se li segueixen donant les seves... i pensen que estan en un contracte, doncs que el facin. És a dir, penseu que un acord per cada expedient l'heu de tenir. Ara estem en l'expedient 2019-10. Hi ha molts, n'hi ha 800 i pico que ja el tenen fet. Aquests 800 i pico poden fer una altra cosa. Prendre un nou acord i dir m'adhereixo a la pròrroga, o no prendre'l. Això és decisió més vostra de com ho vulgueu fer-ho, perquè ja estan dintre. Si no el preneu, el que passa és que nosaltres ara enviarem un correu, tan aviat com tinguem el contracte assignat, dient que si algú no vol seguir, que ho digui. Perquè si no, tots els altres entendrem que entren. Per tant, fem això. I us demanem, perquè no passa res, però després, tots aquests que no teniu contracte, si l'empresa adjudicatària ens hagués dit que no us subministrava, no haguéssim pogut fer res. Hem estat patint. La realitat és aquesta. I tenim ara 130, però fa un mes en teníem 250 i fa 3 mesos en teníem... Vull dir, amb la mesura, aquells que heu pres acord del 2019-03 i ja l'heu pres aquest any, si no voleu prendre l'acord, no passarà res. Ara, també és veritat que els municipis més grans, segurament per volum que contracten, per moltes qüestions, fan sempre un nou acord. Per tant, per això insistim en el 30 de juny. Si hi ha aquests que van enrere i ens ho envien el 30 de juliol, fins ara no ha passat mai res. Hi ha gent que avui encara no ens ha enviat el contracte d'aquest any. Pocs, però encara n'hi ha. Però què passa? Que si després l'empresa adjudicatària diu que aquest no el vull entrar perquè tal, doncs no tindrem res a dir. No us podrem defensar. I és això. Ara, és qui contracta, no ho tingueu cap dubte, qui contracta sou vosaltres, cada un de vosaltres. I per tant, si el vostre ajuntament ja ha fet el contracte aquest any i decideix no tornar-lo a fer i segueix, no passarà res. O si no ha fet aquest any un contracte, si no té un contracte d'adhesió a l'expedient 2019-03-10, esteu sense contracte. Una altra cosa és que us estiguin pagant amb els preus i això és perquè nosaltres, d'alguna manera, no ho hem tingut que dir, però hem defensat sempre. Però la funció de l'ACM, i per això insisteix la Zoraida en enviar recordatoris i recordatoris i recordatoris, és que també que contracteu bé. I si no teniu contracte, i és igual, si fareu l'acord avui des de l'1 de juny fins al 31 de... des de l'1 de juliol del 2021 fins al 30 de juny del 2022, ja val, si no hi ha més problema. Però feu-ho.
I els que ja ho heu fet, no cal que ho tingueu que fer, però la pregunta qui hi havia? Bueno, és que hi ha diversos que fan la mateixa pregunta i al final és el procediment. Hem d'enviar l'Excel, hem d'enviar només a l'Excel, s'ha d'enviar a la Zoraida, ens passareu els formularis, els tindrem penjats. Us passarem a l'Excel. Sí. Si l'Excel, si ja ho heu fet i l'Excel és el mateix de l'any passat, no fa falta que l'envieu. Vale, si hi ha cups nous, què hem de fer? Va, com els hem de posar? Si hi ha cups nous, els heu de declarar. Preparem un correu amb instruccions. Sí. Però, vamos, és que hi ha mil casuístiques, però, en definitiva, no costa res enviar tot a l'Excel si fa falta. I si us costa, pues, no sé. Vale, o un altre, els cups nous que vulguem fer una modificació de potència, a l'Excel hi hem de posar la potència. Les modificacions de potència les podeu posar, però les heu de tractar directament amb l'SGP. Això és una cosa que heu de tractar vosaltres amb l'SGP. I els que això, jo crec, una cosa va independent de l'altra. Nosaltres hem licitat el preu de l'energia. I com que hem licitat el preu de l'energia, guanya una empresa comercialitzadora. I nosaltres gestionem tots els cups que van amb aquest preu de l'energia. Qualsevol canvi de nou cups, canvio les potències, això hi ha a la plataforma de l'SGP, que vosaltres li envieu i ens podeu posar en còpia. Però sou vosaltres que heu de fer aquesta gestió. Nosaltres estem gestionant el preu de l'energia. No estem gestionant la potència i tot això. Ara, és veritat que ho gestioneu a través del nostre contracte, però nosaltres... la comercialitzadora, que és Endesa, ho ha de tramitar amb l'empresa corresponent, sigui Endesa, en la majoria, Endesa Distribució o E-Distribució, en la majoria dels casos, o amb altres petites distribuïdores que hi ha a Catalunya. Per tant, la potència, si li voleu posar la potència, sí, però podeu posar la potència, però si feu un canvi de potència, envieu un correu a l'SGP dient que feu un canvi de potència. És el més pràctic, perquè és que si no, això és una voràgine d'Excels, que clar, també ho hem d'entendre, tot això. Les coses s'han de demanar. Vale, en el cas de que baixin els preus, sí, tornaríem a fer una nova licitació? En el cas que baixin, no. No, tots aquells que us adherireu ara, us adherireu per un any. El que passa que els preus, per això hem fet actualitzacions trimestrals, perquè si baixen els preus aniran actualitzant i aniran adequant aquesta baixa. Per això hem canviat de preu un únic preu anual a quatre preus trimestrals, perquè esperem i preveiem que baixin. I llavors, per tant, nosaltres també recollirem aquestes baixes amb el contracte. Una miqueta més en l'antic, però bueno, també els futurs no van tan... Bueno, el que heu vist avui d'aquest canvi tan sobtat és perquè clar, aquest any amb les guerres i amb les mesures del govern i tot això ja no hi ha canvis sobtats. Si n'hi tornen a haver-hi mesures del govern, doncs tornarà a haver-hi canvis sobtats. Però jo crec que, més o menys, ara ja estem en un entorn més de futur. La guerra no, però vull dir, no crec que ja veurem què ens depara el futur, perquè ha sigut molt, molt turbulent aquest any, però ja veurem. Una pregunta més en relació a les CUPs. Diu, si ha quedat fora per estar amb altres comercialitzadores i el contracte vens abans de l'adhesió, es podran incorporar? Si el nostre contracte es podrà incorporar a partir de l'1 de juliol. Si se't vens abans, doncs et quedaràs 10 dies o 12, a no ser en aquell limbo que li diuen la CUP, no sé com li diuen, i allà, i després, quan arribi el nostre... O et gestiones per aquests 20 dies que et queden amb alguna altra comercialitzadora. O allargues 10 dies. O allargues 10 dies. I ara, és veritat, però ara ja només estem a 2 mesos. Cada vegada queda menys temps. Vull dir, ja, entenc que hi havia un problema més gruixut quan això va passar a principi d'any. Per tant... Vale, l'import sense IVA, sí, sempre són sense IVA. L'import sense IVA i sense... Clar, aquest és l'import del terme d'energia, el que estem parlant tot el rato. Després, a partir d'aquí es conformen, en base a tots els càrrecs i tots els termes regulats, el preu de tarifa i període que publiquem sempre a la web. Ara no sé com tenim el que està publicat a la web, però hem tingut un temps que el preu de potència no estava acabat d'ajustar. No sé si està actualitzat el del... Però jo crec que també, però molt, bueno, si no, ja el tenim tancat i l'actualitzarem en breu.
Tenim una altra consulta de cursos que no tenim ubicat ni qui sou ni de quin municipi sou, i la pregunta és, podreu explicar una mica els fonaments legals d'aquesta modificació de contracte? És que la llei de contractes només deixa modificar fins a uns determinats percentatges. Veig que el PECAP preveu a l'article 43 l'actualització dels preus de les pròrrogues, però l'article 43 del PECAP no és la figura de la modificació del contracte, oi? No acabo d'entendre. Nosaltres ara, el 43 i tot això, no ho recordem de memòria, disculpeu-nos, però nosaltres tenim una modificació que està prevista en el plec i que l'hem executat pel volum estimat del contracte. I això l'hem executat. Està prevista en el plec fins un 20%, em sembla que és, i és el que hem demanat amb aquesta pròrroga. Prorrogar i fer la modificació del contracte. I les altres i la modificació aquesta trimestral està en l'entorn de prevista en el plec de situacions sobrevingudes de caràcter excepcional. I tots vosaltres i tots nosaltres ens hem trobat amb... Nosaltres no, però ja has vist com ens han... com ha tingut que variar per qüestions excepcionals, i nosaltres també ho hem fet. Vull dir, ara, si és una clàusula o una altra, no, però la modificació, això estarà tot... En el contracte estarà tot especificat i posat, i en el model d'adhesió estarà tot explicat. Com sempre fem, posem tots els antecedents legals i, per tant, aquesta modificació està prevista. Vale. El Pere Rodríguez ens torna a dir allò de l'IVA. Diu, vull dir a la columna de l'import del formulari, sense IVA. Sí. Ai, perdó. Què és aquest text? Sí, sense IVA, disculpeu. Sense IVA. El canviarem i el posarem. Teniu raó, sempre tenim, com que nosaltres sempre treballem sense IVA, ens ho descuidem a molts llocs i no veieu quan fem les licitacions. És una de les preocupacions, perquè llavors, sí, clar, és molt diferent que et donin un preu en viva que sense. Doncs gràcies, perquè mira, això ens servirà per canviar-lo i posar-ho, sí. El Jordi d'Olesa de Montserrat ens pregunta si farem una presentació informativa de l'acord Mar de Gas. Sí, ho farem quan tinguem. Mireu, tot just hem adjudicat ara la primera fase del nou contracte, perquè l'acord Mar de Gas s'acaba. Aquest és l'últim any de contracte i acaba el 30 de setembre. I ara tot just, potser va ser divendres de la setmana passada, aquest divendres no, l'anterior, vam adjudicar la selecció. Tenim tres empreses seleccionades i ara és les que els demanarem preu. Si l'electricitat està molt convulsa en preus, el gas també està molt, molt complicat. I ara veurem. Ara anem a afrontar a treure el contracte. I quan tinguem el contracte us ho explicarem. La idea és que no tindria que canviar massa el sistema. El que sí que canviarà són els preus. Els preus ja van canviant, perquè el gas ja teníem actualització trimestral i, per tant, ja heu vist que han anat incrementant-se aquests preus. El que passa és que la fórmula que es feia servir, que era comú a tothom, que era un binomi de preu Brent i tipus de canvi, aquesta fórmula, ara en les noves licitacions, no s'accepta, no presenta l'oferta. I ara estem treballant amb això, aviam en quina altra fórmula fer-ho. Per tant, gas, estem treballant perquè l'1 d'octubre tinguem nous preus i nou contracte. És més, tenir-lo, aviam si podem tenir el juliol, perquè tingueu agost, que dieu que és inhàbil, però bé, i el setembre per poder fer la licitació, poder fer l'acord d'adhesió aquells que vulgueu. La Lorena, és l'última pregunta de moment, ens diu, a la darrera columna de l'Excel, si no tenim factures d'un any, ho podem posar estimat? Sí. Les estimacions valen, perquè penseu que l'any que ve, ningú sap mai el que acabes consumint, no? Ja ens va passar també amb el Covid, hem tingut uns anys, no? Hem canviat totalment les corbes de consum amb el Covid, no? Sí, el volum estimat... El que es tracta és de saber més o menys si aquest CUPS és de nivell 10 o és de nivell 100 o és de nivell 1.000, no? Amb aquest ordre de magnitud, i si ho teniu el més exacte possible, els enginyers municipals que ho porten ja ho tenen, i els que no, feu una estimació i serà vàlida. No vindran després. Ara mireu de fer-ho el més acurat possible. No sé si queda... us enviarem aquest Excel
Aquí estem tot l'equip de la central de compres. Com us deia, a part de la Zoraida i la Olga, doncs hi ha altres tres companys, el Marcel Marín, la Marta Riera i el Bernat, que estem atenent a tots els altres serveis que estem oferint. Tenim el correu de centraldecompres@cima.cat. Si teniu qualsevol... Nosaltres mirarem, de tots els que heu estat en aquesta sessió, com que tenim el vostre correu electrònic, d'informar-vos puntualment. Ara doneu-nos un temps, però aviam si quin... ara us enviarem aquest Excel i tot això us ho enviarem ja demà mateix, si pugui ser. Però després ja us anirem informant. Doneu-nos 15 dies més i després cap al 15 de maig i l'altre cap al 30 de maig tornar-vos informant. I si no, feu servir els correus, si feu servir la central de compres, hi ha l'avantatge que ho veiem tots. Que ho veiem tots i així és quan no hi és la Zoraida perquè està teletreballant, que també el veu des d'allà, però doncs, bueno, ens ho podrem compartir perquè, clar, és un número molt elevat d'entitats que esteu en aquest contracte i, per tant, ens agrada poder anar responent i, si no, potser no es contesta la Zoraida, es contesta qualsevol dels altres, doncs perquè bueno, les respostes en molts dels casos són similars en tots els casos. Amb el correu que enviem demà podríem fer un recull, ara revisar totes les preguntes que s'han fet, perquè algunes són repetitives, les hem respost més d'una vegada. Mirarem de fer una miqueta sobre les preguntes, preparar les respostes, una miqueta per recordar tot això que hem anat dient i revisar. Passarem també el PowerPoint, que també ens ho pregunten, i la gravació mirarem de posar algun enllaç on ells puguin. Alguns ho ha demanat, treballarem per penjar l'enllaç a la pàgina web o algun lloc així, perquè, bueno, si algú vol repassar, no sé quanta estona ens hem estat, quan rato fa que estem... Una hora i tres quarts, portem. Una hora i tres quarts. Doncs, no sé, jo, si us sembla, ja tanco la presentació i res més, dir-vos, són alguns conceptes que jo crec que, per als que sou de la vessant més tècnica, ho hem fet, que potser us faltarà una part de xitxa tècnica que algú ens ho ha preguntat, per la part més jurídica, ja siguin secretaris o interventors o gent de contractació, hem mirat de fer-ho que sigui entenedor, aquest canvi de preus, i potser, en canvi, allà ens ha faltat, doncs, com bé ens preguntava la companya de la clàusula, res, demanar-vos que nosaltres, com la central de compres, una de les coses que mirem, els quatre pilars de la central de compres és estalvi, intentar tenir bon preu gràcies a que agreguem la demanda i normalment tenim bons preus en tots, la simplicitat que dèiem, però també la seguretat jurídica. Per tant, ens podeu fer arribar tota qüestió que sigui, que veieu que no us quadra jurídicament, dir-vos que els que aquí, que jo soc enginyer industrial, la Zoraida i la Olga tampoc tenen formació, diguéssim, jurídica, però tenim gent que ens acompanya en el que ho podem fer-ho. Ara, també la meva obligació és demanar-vos la confiança, dir-vos que els contractes estan jurídicament ben fets, però si teniu qualsevol dubte, us remetarem als companys que ho puguin gestionar més bé. Clar, nosaltres respondre sobre quina clàusula suporta, això us ho podem fer. Però quan ens comenceu ja a avançar en si és aquesta o hauríem d'anar cap allà, nosaltres ens basem i el contracte està lligat a el que és els plecs. La llei també, evidentment, està sobre els plecs, però a vegades si hem fet alguna restricció en els plecs sobre la llei, doncs val la restricció. No sabem qui ens ha fet la consulta dels plecs. Que ens ho pregunti a central de compres, que ens ho passi a central de compres. I llavors, l'altra pota que també sustenta la central de compres, hem dit l'estalvi, la simplicitat i la seguretat jurídica, és el que li diem nosaltres, l'expertesa, sobretot molt més pensat en els municipis més petits, que no tenen, en aquest cas, enginyer municipal, o que llavors hi ha acords marc, i ara, per exemple, penso en el d'enllumenat LED, que veig una persona amb unes llumeneres darrere fantàstiques, doncs l'enllumenat LED és una licitació que és molt difícil, i clar, molts municipis petits s'han adherit al nostre contracte perquè hauria resultat fàcil poder canviar les enllumenades, no totes, però potser una bona part del municipi. I per què? Perquè
a través del nostre contracte, doncs aquesta expertesa que nosaltres ens ajuntem, com he dit al principi, amb els nostres companys d'Osona, del Maresme, de la Selva, de les Terres de l'Ebre o del Gironès, que ens ajuden i que compartim molt d'aquests, tots aquests temes que avui us hem transmès, doncs, d'alguna manera, a través de l'acord marc, traslladem aquesta expertesa. I això és el que ens agrada dir. Les quatre potes de la central de compres són aquestes, eh? L'estalvi, la simplicitat, la seguretat jurídica i també l'expertesa que traslladem als més petits. No sé, m'agradaria, perquè jo crec que hem anat parlant-ho tot, sobretot no estigueu dubtosos, si teniu qualsevol dubte ens la feu saber. Els terminis són aquests, si veieu que alguna cosa se us escapa ens truqueu, si no us anirem mantenint informats sobre aquest tema perquè sabem que és important per tots i traslladar-vos la tranquil·litat i la satisfacció per part nostra de que aquest contracte en aquests moments està en un entorn de pujada de preus, evidentment. Estem en un entorn de que el preu serà bo, serà alt, però serà bo, i en un entorn de que estem molt millor que fa un temps que estàvem bastant més complicats. Esperem que no es torci, i si es torça, que es torça cap a bé, que es torci cap a bé. Tenim fins al juny per acabar de tancar el preu.